El govern ha aprovat avui el decret per regular el preu del lloguer. Després d'una estira i arronsa entre Junts per Catalunya i Esquerra, finalment els departaments de Territori i Justícia n'han consensuat el redactat definitiu. Francesc Serra, com ha quedat concretat, doncs? Doncs el decret busca limitar els increments de preus a les zones, als barris, als districtes, on el mercat immobiliari està més disparat. Aquí avui la paraula que més hem escoltat és contenció. S'intenta que els nous contractes de lloguer no tinguin un preu superior en un 10%, com a màxim un 10% de la mitjana de la zona. És una idea que de ben segur no agradarà a bona part dels actors del sector immobiliari i que s'emmiralla en un mecanisme, en un mecanisme, un model alemany, que allà també s'està replantejant perquè ciutats com Berlín no ha acabat de poder frenar l'escalada de preus. El decret és vigent des d'avui mateix, desenvolupa les competències catalanes pel que fa a Codi Civil i dona el poder, l'autoritat a l'Ajuntament de Barcelona per decidir com i on, a quin barri, a quin districte comença a aplicar aquests topalls de preu. La resta de municipis hauran de consensuar-ho amb la Generalitat. El que ha de fer és equilibrar la situació. Aquí no hi ha ni bons ni dolents, sinó que hem de buscar que tothom tingui drets i obligacions i, per tant, equilibri permanent, que és el que intenta aquest decret llei. Entenem que aquest decret llei, per tant, pot millorar la situació del mercat privat de lloguer, ja que reduirà el preu de part de les ofertes de lloguer desproporcionades que actualment hi ha en molts portals immobiliaris i que estan incrementant, de vegades artificialment, el preu de lloguer. Insistim una vegada més en el concepte d'evitar la bombolla. La Generalitat i, en el cas de Barcelona, l'Ajuntament podran limitar temporalment els preus de lloguer als barris o ciutats on l'oferta d'habitatge assequible sigui escassa. En aquestes zones, el preu de lloguer no podrà superar en més d'un 10% l'índex de referència que elabora el Departament de Territori a partir del registre de fiances de l'Incasòl. Però després de les discrepàncies de la setmana passada, el decret llei consensuat entre els Departaments de Justícia i Territori incorpora nombroses excepcions a la limitació de preus en un intent de protegir també els interessos del propietari. D'una banda, les limitacions de preu es podran superar en un 5% addicional si l'habitatge té característiques especials, com ara zones enjardinades o piscina. Els de nova construcció i els que estiguin totalment reformats podran accedir fins a un 20% al preu de referència i, a més, disposaran d'una moratòria de 3 anys. La limitació de preus no s'aplicarà tampoc a les vivendes de més de 150 metres quadrats ni als contractes d'arrendament que ja estiguin vigents. Els pisos, que ja estaven llogats abans de l'entrada en vigor del decret, podran seguir cobrant el mateix, encara que canviï el llogater. En cas d'incompliment, no hi haurà sancions, però el llogater podrà reclamar judicialment la diferència entre el que ha pagat i el límit legal, amb interessos, o podrà recórrer a la mediació. L'Autoritat Catalana de la Competència ja ha alertat que el decret llei pot tenir un efecte contrari al que es busca, un augment generalitzat de preus i la reducció de l'oferta del parc de lloguer. Necessitem més transparència, necessitem conèixer el contingut, no només nosaltres, sinó també el món municipal i els moviments socials i sobretot el sindicat de llogaters. Ni els ajuntaments, ni els APIs, ni els sindicats de llogaters se'ls ha consultat el text. És una mesura que ve a 4 dies o a 5 d'unes eleccions municipals que s'ha fet de forma improvisada i a correcuita.